Inspirats per un projecte de la CONFAB, la Confederació d'Associacions de Veïns de Barcelona, persones de Cardedeu van iniciar el passat octubre els passos per crear una cooperativa d'habitatge. La idea d'aquesta cooperativa és incorporar de nou en el mercat immobiliari pisos i cases que portin temps desocupades. Ara mateix doncs, ens trobem a la tessitura de com arribem als propietaris, sobretot per tal d'oferir-los aquesta alternativa de lloguer i com comencem a vehicular això a mesura que anem tenint doncs, oportunitat de gestionar i de fer ús d'aquests habitatges. De fet, a Cardedeu, el govern municipal té aprovada una ordenança capaç de sancionar tant a bancs com a propietaris particulars amb immobles que facin més de 2 anys que estan buits. A més, l'Ajuntament està ultimant un diagnòstic on hi apareixeran les característiques de tots els habitatges buits de Cardedeu. Des de la cooperativa ofereixen als propietaris d'habitatges desocupats garanties de cobrament. Els oferim la tranquil·litat, no?, de que es gestioni el seu lloguer, que ells cobrin cada mes, amb una assegurança de pagament. I d'altra banda, com ara en el cas de que hi hagi que fer algun tipus de rehabilitació, estem parlant de rehabilitacions menors, nosaltres oferim l'accés a un crèdit, amb un banc de pertanyent a la banca ètica. La cooperativa és present en les xarxes socials i està oberta tant a propietaris d'immobles com a nous socis que necessitin un habitatge.